Jo estava disposat a arribar tan lluny com els grups parlamentaris que em donaven suport volguessin arribar i el govern volgués arribar. Jo m'havia preparat per tots els escenaris, naturalment. Jo venia aquí a servir el país i estàvem en un procés d'independència amb gent a la presó i a l'exili i, per tant, des d'aquest punt de vista, jo anava tan lluny com haguéssim volgut. Potser la pregunta l'han d'adreçar, doncs, a altres i no a mi. Jo el que sé que la fórmula que va fer possible l'1 d'octubre va ser una fórmula en la qual institucions formades per diferents partits polítics, entitats i ciutadania van anar a una. I això va fer possible l'1 d'octubre. Qualsevol salt col·lectiu que ens plantegem només pot produir-se si es torna a repetir aquesta fórmula màgica. Dit això, com eixamplem més? Jo sóc dels que penso que eixamplem amb una confrontació democràtica amb l'Estat. I per tant, des d'aquest punt de vista, em sembla que amb l'1 d'octubre, que és això, que és un acte de confrontació amb l'Estat, és el moment en què arribem a tocar la independència amb les puntes dels dits. I, per tant, jo no sé per què tot allò que els nostres companys, que ara són a la presó o a l'exili, van tirar endavant, doncs no ha de continuar sent el que els que ara tenim algunes responsabilitats doncs hàgim de fer. No entenc per què hauríem de canviar d'estratègia. L'independentisme busca la independència. Doncs sí, probablement hi hagi gent que es pugui sentir decebuda, com jo mateix, perquè és evident que no hem aconseguit culminar aquest procés d'independència, per tant, per algú que està treballant per aquest fet, doncs hi ha aquest sentiment. A mi, com un ciutadà que no havia tingut aquest tracte tan directe amb la política, doncs m'ha sorprès enormement que en una situació tan difícil doncs es produïssin circumstàncies de discrepàncies que jo no podia entendre de cap de les maneres i que encara no les entenc.